En aquest càsting el que cerquen és les millors veus de Balears. Per això el que s'ha de demostrar és això mateix, tenir una bona veu i un bon ritme. El càsting encara no ha començat, però aquí tenim a un dels participants, a Carlos, que està assajant. Bon vespre, Carlos. Bon vespre. Conta'm, per què t'has presentat a aquest càsting? Perquè em feia il·lusió presentar-me i vaig decidir. Un amic meu em va dir el del càsting i vaig decidir apuntar-me. Quines són les cançons que cantaràs? Cantaré Let Her Go de Passenger i Tanto de Pablo Alborán. Estàs nerviós? Molt. T'agrada cantar des de que eres petit o des de quan? Que puga recordar des dels 4 anys. Per què t'agrada la música i cantar? No sé, perquè m'agrada cantar i expressar els meus sentiments cantant. I a voltes m'ajuda a relajar-me. També t'agradaria guanyar el premi, no? Que són 3.000 euros el primer premi. Home, estaria bé. Molt bé, moltes gràcies. I ara anem a parlar amb un altre dels participants, Isabel. Bon vespre. Hola. Bé, tu conta'm, com és que t'has presentat a aquest càsting? Molt bé, en Carlos. I saps que m'agrada cantar i me vaig presentar. I les teves cançons, quines són? I Love Me de John Legend i Someone Like You d'Adele. Per què aquestes? Perquè penso que tenen el meu to i m'agraden molt i tenen molt de sentiment i això m'agrada. No és una mica difícil cantar en anglès? No, em resulta més fàcil que cantar en espanyol. Sí, i des de quan cantes? Des de fa poc. M'agradava més ballar i me van dir que me presentassi a cantar i vaig cantar i ara m'agrada molt. Te faria molta il·lusió, no?, guanyar aquest concurs. Molta, molta. Molt bé, doncs aquest càsting continua demà aquí a l'hotel Sol Ibiza de Sant Euler de Riu d'11 del matí a 10 de la nit. I ara el que anem a fer és acomiadar-nos escoltant a Isabel cantant la seva cançó. Endavant. Cause all of me loves all of you. Love your curves on your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even